Los tres, los tres policías que han ido a los filiales. Y es la carta. I no pot ser, oi? Ja vas venint, no? Doncs pren-te amb calma, tranquil, que jo tinc rotllo per estona. Bé, al principi de l'era terciària, quan vam entrar en el quaternari, l'ésser humà... Espera, m'encarna ja pujant.
evoluciona cap a diferents tipus d'espècies. Bé, primer hi ha de tot el sistema de talla de pedra, pel sil, ja està. Més o menys un promig de 150.000 nens a tots els països catalans. Més o menys, el repartiment tampoc no el detall, però uns 90.000 són del País Valencià, de València, País Valencià, perdó, i 50.000 d'aquí a Catalunya. O sigui que estem parlant d'entre 140 i 150.000 nanos que cada any es presenten a previs literaris, que no deixen de ser, doncs, parlant de llavors, com deia al començament, doncs, la llavor del premi que estem avui celebrant, no? Perquè jo he llegit algunes obres de nens i nenes petites impressionants. Un nivell, a part de la qualitat, d'escriure poder no la sé valorar, però la maduresa que han demostrat alguns d'ells és impressionant. I jo crec que, com que és una mica també, fem l'acte a final d'any i una mica serveix de resum de l'any, crec que és bo fer un reconeixement amb aquests nens, que jo crec que alguns hi han marxat, perquè suposo que se'ls ha fet una mica tard, però bé, crec que val la pena fer aquest reconeixement i si algun hi ha marxat, li farem arribar aquest diploma que repartirem. Voldria, aviam, si pogués pujar la Lola Boldu. No sé si és... Mira-la, ja la tenim. Una petita correcció que és molt important. És Boldu, no Boldu. Després, si encara hi és, m'agradaria que pugés l'Arlet Bordes. Ara veureu perquè dic que és un premi molt maco de premi. Arlet Bordes Ruiz, el títol La superheroïna, és del centre educatiu Escola Germans Corbella. Això no té preu, eh? Has vist que ben organitzats que estem? Ara, aviam si encara hi és la Laura Lange. Sí, la Laura. Laura Lange Fernández. Títol Una vida en aquest món. De l'Institut Vila Romana. Si trobem aquí ara l'Amanda Parra. La? Amanda Parra Batram. Poder, no ha vingut. Poder o no ha vingut o ha marxat o... Bueno. Ha marxat, gràcies. Ha marxat. No s'ha vingut, però ha marxat. Sí, l'any que ve estarà fitxada ja. Sí, sí.
com a farem un departament d'informació. Sí. Necessitarem un CNI català. Ah? Veus? Ja està concentrat. Té, doncs aquest Pau, ja l'ignoraré. Molt bé. El Pau Rofes? Rofes? Pau Rofes Vidal. El títol és Fronteres Europees. Del centre educatiu Escola Germán Corbella. Tenim els olimpiades. Sí o no? Oh, Pau. Pau és nom de noia. Ja t'he fotut, ara! No, és ambidiestro. Té. No m'atabalis, sisplau. No, això anava pel jutge de Pau de Palamós. Jutge de Pau de Palamós. És que ja l'entén, això. No parlem de política, eh? Ja m'he fotut. A veure si... Aquí cadascú va... Pau! Pai! Acabem? Aquí sí, acabem. Va, que està fent tard i allà baixa una taula que, oh, des d'aquí dalt es veu, sembla un barco, mira. El Martín Román... Qui? Martín Román Piqué. Martín Román... Martín Román Piqué... Ha marxat. Ha marxat. Oh! Bueno, era el títol era la carta misteriosa. L'última guanyadora va ser la Carlota Navarro. La Carlota Navarro? Sí, però no tenim diplomes. No. No tenim diplomes. No tot és perfecte. No tot és perfecte, què li donem? De moment, una abraçada. Una abraçada? Sí. Té, li donem aquest gran de tu. No? Un gran d'acord. Ja farem arribar al diploma. No? Ja farem arribar al diploma. Val. Això és una magnífica PlayStation, ja veuràs. Funciona amb obres, llavors a dintre surten uns pens, es diu uns i dibuixes de colors. És de la marca Milan. Que no és patrocinador encara, eh? Eh? Que no facis publicitat, que no és patrocinador. No, no faig publicitat, no, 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 no. Pobre Milans del Bosc. Va fabricar les gomes. Aquest home. Bueno. Va passar a fabricar les gomes, eh? I després va fabricar bolígrafs. Anem per feina perquè crec, ja veig que ara és agat. Tot de cop, d'estar, es va trobar un altre. Moltes gràcies a tots, tornem per acabar la festa i ara hi ha un refrigeri, espero que us agradi. I l'any que ve, no sé on farem, tenim que buscar el lloc, no?, ciutat. I has de fer una foto amb tots els premiats. Sí. Tots els premiats que pugin, farem una foto mentre estan els músics fabulosos que estan allà asseguts, vindran i s'asseuran per poder tocar mentre tots sopem. Hi ha un petit detallet, el tant. Espera, que no se sent. Espera, puja, no s'ha apagat. És que me'l posa molt... Ara. Ara. Un petit detallet, perquè com que fa 30 anys tenim a Òmnium una bona pastelera, que ara... Que tenim de tot, a Òmnium. Pujarem una mica el pastís aquí, farem una foto. Ah, sí! Amb els guanyadors. Voldria els guanyadors del premi del 30 aniversari, els tres guanyadors que hi ha hagut, si poden pujar també, sisplau. Sí, la Imma Cabré, la Núria García i la Magdalena. Abogados! I el col·legi d'advocats a mi. És que tenia ganes de dir-ho. Abogado, abogado, estàs ahí, abogado? Hola, què tal? Sí. Què tal? El sol hi havia. Endavant, endavant. Estimes tu. I el Martí Ribas ha vingut també. El Martí Ribas. Martí, on ets, Martí? Martí Ribas, tu te l'allà baixa.
Estic pensant en dir, quina gràcia. Fa unes fotos al Martí Ribas, impressionant. Així, que dona el tomb a tot, així al voltant, sí o no? Ah, doncs imagina, jo les he vistes. Però això és un detall que hem fet. Té vostre aquí, que tu ets el president. Presideix, presideix i el mig. Ah, mira, per si. Ya está, ¿no? ¿Ya está? Doy pues por clausurado el año santo compostelano. Felices Navidades a todos. Que os traiga muchos regalos los reyes, vosotros, porque yo ya voy sobrado. Gracias. Perquè tots us quedeu... Dins l'aire que respira.